gràcies. Moltes gràcies. Molt amables. Bé, ja el sentiu, el públic que avui ens acompanya està format per gent que té hemorroides. Aquí els teniu patint en silenci. Ben silenci. N'hi ha algun que pateix en veu alta, també. Ai, que no poden ni seure, pràcticament. Calleu una mica i aplaudiu, home, aplaudiu, aplaudiu, si podeu, si podeu. Bé, benvinguts al Gran Dictat, al concurs que ens vol ajudar tots plegats a destrossar una miqueta menys el català. Jo sóc l'Òscar Dalmau i us he de dir que trobo curiós que dormir sigui gratis i llevar-se costi tant. No ho entenc. En fi, coneguem els tres concursants, sisplau. Fort aplaudiment per tots ells. El primer concursant d'avui porta 4 programes amb nosaltres i 1.635 euros de Barcelona. Lluís Guilà. El segon concursant li agraden els clàssics. No ens referim al Barça-Madrid, sinó a Virgili i Homer, de Barcelona. David Soler. I la tercera concursant ensenya a la Universitat Politècnica com es fabriquen les ulleres. I guaiteu-la, porta ulleres. És la Marta Fransoi, de Barcelona. Com esteu, tots tres? Lluís, David i Marta, benvinguts. Marta, què tens aquí damunt la taula? He portat un regalet pel programa. Veig unes ulleres, pot ser o no? Sí, sí. Ah, per cert, m'has d'explicar de què és la teva feina. Això de que ensenyes a fer ulleres a la universitat. Jo soc professora a la Universitat Politècnica de Catalunya i ensenyo als nois a fer ulleres. Ah, coi. I portes aquí una cap... I n'he portat per... Tinc que buscar-te-la. No, ja vinc jo, ja vinc jo. No et moguessis, dona. Puc obrir aquí? I tant. Serà un honor. Els Reis han vingut, a la veritat. Han passat tard, però és igual. Ai. Col·legi Oficial d'Òptics Optometristes de Catalunya. Sí. Sí, Marta, ah, vinga, vinga, para, para. A veure, a veure, a veure. Oh! Són... És una col·lecció d'ulleres antigues. Ai, que divertides. Tipus de... Tipus Òscar Dalmau. Moltes gràcies, moltes gràcies. Aquí en teniu unes. Aquestes, aquestes. Aquestes ja són més conejades. Unes de sol. Unes rodonetes. Ai, moltes gràcies. Moltes mercès. Aquestes, mira, que ets tu. Sí, sí. M'ho enduc jo cap allà dins. Ve cap allà dins. M'ho enduc cap aquí. I bé, de moment, li he de dir a la Marta que no sumes cap punt. Això també t'ho he dit. Perquè hem de veure què m'han portat el Lluís i el David. No hi ha res? Mare de Déu. Bé, Lluís, David i Marta, us recordo que avui estem jugant per 29.270 euros, el que costen les entrades en un parc d'atraccions per un matrimoni amb dos fills, més o menys. Comencem jugant a l'altra definició. I la primera prova del Gran Dictat, ja ho sabeu, definicions en joc, pulsadors també en joc. El primer que cregui saber de quina paraula parlem pitja el pulsador amb força. Si s'equivoca, hi ha rebot, d'acord? 10 punts en joc, cadascuna de les definicions. La primera diu: tros de terra en contacte amb el mar que implica dificultat, amb la C, 5 lletres. Lluís. Costa. Costa, correcte. Cap de l'Església Catòlica que, malgrat el seu nom, no té fills, amb la P, 4 lletres. Marta. Papa. Papa, correcte. Mamífer primat que canta moving. All the people moving, amb la M, 6 lletres. David. Macaco. Macaco, correcte. Ho són els efectes dels medicaments i actors com la Xus Lampreave, amb la S, 10 lletres. Lluís. Secundaris. Secundaris, correcte. Element químic que, tot i ser incolor, inodor i insípid, ens dona molta vida, amb la O, 6 lletres. Lluís. Oxigen. Oxigen, correcte. Forat un recipient que, en el cas del porró, pot ser petit o gros, amb la B, 4 lletres. Lluís. El broc. Broc, correcte. Individu que, per més malament que li vagin les coses, sempre veu el got mig ple, amb la O, 9 lletres. Lluís. L'optimista. Optimista, correcte. Plat ple d'hòsties que està molt net, amb la P, 6 lletres. Què? Marta? Patena. Patena, més net que una patena, sí, senyora. Tija principal d'un arbre que no té problemes per dormir, amb la T, 5 lletres. David? Tronc. Tronc, correcte. Caragolament de ventre que t'agafa si et menges les sobres de fa un mes i mig, amb la R, 10 lletres. Lluís? Rrr. Esbufega, Lluís, doncs rebotarem, David. Rebombori. No ben bé. Marta? Rrr. Retortilló. Retortilló. Sí, home, digue-m'ho ara, que tenim... Clar, clar. No s'hi val a repetir. No m'he atrevit a dir.
Seguim. Conjunt de llits molt útil si tens 10 fills i un pis de 30 metres quadrats amb la L, 7 lletres. Lluís? Llitera. Llitera, correcte. I l'última? Peça musical amb què la Núria Feliu podria repassar tots els seus grans èxits amb la P, 7 lletres. Lluís? No ho sé. No, doncs rebot, David. Tots els seus èxits en una peça musical. Què, Marta? No ho sé. Pupurri. Pupurri. Aquesta era la paraula que se'ns ha encallat aquí. Al final, doncs, de moment, dels 120 primers punts en joc, n'hem repartit 100. De la següent manera, 60 pel Lluís al capdavant i 20 pel David i la Marta. Va, Lluís, la segona prova del gran dictat. La frase desfeta. 30 segons per refer-la i 20 punts, que pots endur-te si l'ordenes. És una frase de William Butler Yeats, aquest poeta i dramaturg irlandès, que va dir el següent, t'ho llegeixo desordenadament. Estar en problemes tant persones al quan no sòbries és que borratxes d'algunes. Temps? Què va dir aquest irlandès, Premi Nobel de Literatura, el 1923? El problema d'algunes persones és que... Quin problema tenen? Ja ho tens? Va, que vas bé. 11 segons, 10... Sí, senyor, el problema d'algunes persones és que quan no estan borratxes estan sòbries. 20 punts pel Lluís, que s'aplaudeix. Sí, senyor, així m'agrada. Aplaudint. Torn pel David. Ara mateix, David, per tu tinc una frase d'una cantant de Nova York, jove, ben jove, que es diu Lana Del Rey. Atenció a la frase de Lana Del Rey. Diu... Ja ho que tot disc tinc, no faré, he dit el que crec que volia dir cap més la sensació. Temps. Parla de música, sembla, no? Perquè hi ha aquí un disc... i de certa sensació. Diu, crec que no faré. Crec que no faré. Què no farà? Crec que no faré cap més, 10 segons, cap més disc, punt i seguit. I continua això. Ai, David, que ens quedarem a mitges, perquè s'acaba el temps, s'ha acabat. T'ho resol jo, diu, crec que no faré cap més disc. Tinc la sensació que tot el que volia dir ja ho he dit. Llàstima, David! Aquesta frase la va dir Lana Del Rey després de treure el seu primer disc. Doncs ara és el torn de la Marta. Marta, 20 punts en joc per tu. Atenció, una frase del Bill Gates. Aquest empresari i filantrop nord-americà diu exactament això. Bé els treballant probable o ha sigut persona que amb pollons, per una que acabis, tracta és molt. Temps. Què va dir aquest filantrop nord-americà, cofundador de Microsoft, un dels homes més rics del món? Diu... Bé, els treballant probable o ha sigut persona que amb pollons per una que acabis tracta és molt. Ai, que s'acaba el temps, Marta. Ara ja va provant. No, no sé. Ja, ja no. Va, dona. No, que m'he posat nerviosa. Jo crec que les hem mogut totes menys la que era. Començava amb tracta. Tracta bé els ampollons. És molt probable que acabis treballant per una persona que ho ha sigut, com el Bill Gates. Llàstima, Marta, però ara cap a taula. A seguir sumant. Arriba la paraula amagada. Arribem a la tercera prova. Aquí tenim 80 punts en joc per cadascun dels nostres concursants. Jo els dono 4 paraules i han d'anar combinant lletres fins a formar-ne 4 de noves. Lluís, preparat? Doncs començo amb tu. Som-hi. El primer anagrama en joc pel Lluís, anagrama de Sumer. Discurs del pare al fill, que arriba tard. Sermó. Sermó, correcte. Doncs anagrama d'Esparcet, per guardar-hi els apunts. La carpeta. Com? Una carpeta, no? No hi ha totes les lletres. Ah, les carpetes. Com? Carpetes. Carpetes, correcte. Ara sí. Lingala, que és una llengua del Congo. Diu la pista animal que té molts ous. Lingala.
L-I-N-G-A-L-A. A veure, sisplau, el següent. Doncs vinga, anagrama d'acatar. O és un anarquista? Acatar. O és un anarquista? Rataca. Vols passar al següent? Sí, sisplau. Va, tornem-hi. Lingala, animal que té molts ous. Fixa't en la pista, pràcticament. Quin animal? Gallina. Ah, hòstia. Gallina. Potser pensaves en masculí, però aquí, tot i els ous, havíem de pensar en femení. I ens en quedava un, acatar. O és un anarquista, era àcrata. Aquesta era la paraula amagada. Ara sí que la veus, Lluís. Clar, com que està escrit. Està allà. Està en pantalla. Doncs, Lluís, n'hem fet un parell. Això són 40 punts més per tu. I el David, que ja està preparat, oi, David? Uh-huh. Doncs vinga, som-hi. El primer pel David, anagrama de Tercià. El programa Polònia en fa. Sàtira. Sàtira, correcte, sàtira política. El següent, anagrama de cinema. I diu, li falta ferro. Algú a qui li falta ferro. Anèmic. Anèmic, sí senyor. Doncs anagrama de treset, de poca amplària. Estret. Estret. Frena, David. Més de mig minut per resoldre el que et queda. Ginestar. O és qui accepta una situació adversa. Ginestar, on abunden ginestes. O és qui accepta una situació adversa. Quina paraula s'amaga darrere de ginestar? Amb la G, amb la I, amb la N, amb la E. Una S, una T, una A i una R. Ginestar. Qui accepta una situació adversa. Ai, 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 quan te la digui. Resignat. Resignat. Estava amagada realment. Doncs, David, resignat no entra, però la resta sí. Per tant, 3 de 4, 60 punts més pel David. I ara és el torn de la Marta, la nostra fabricant d'ulleres avui. Marta, molta sort. Vinga, la primera. Anagrama de pastel. Els arrenques per saber si t'estima. Pètals. Pètals, correcte, els pètals d'una flor. El següent, anagrama de cridaire, que té cagarrines. Següent. El següent, anagrama de mataner, l'ou quan està ben marejat. Mataner. Vols passar al següent? I això següent. Ho hem vist tots. Anagrama d'imparar, la millor, la guanyadora. Imparar. La millor. En una competició, per exemple. Primera. Primera, correcte. Va, vinga. Següent. Cridaire, tornem-hi, que té cagarrines. Adri... Què? I el... Que té moltes cagarrines. Ai, quan te la digui. Diarreic. Realment té cagarrines, sí. Era la paraula amagada. Darrere de cridaire i darrere de mataner, l'ou, quan està ben barejat, era remenat. L'ou remenat. Doncs, Marta, n'has fet un parell com el Lluís, això són 40 punts més per tu. Us recordo que només ens queda lletra a lletra i que un de vosaltres va destacat, prou destacat, però encara pot passar qualsevol cosa. Aquí teniu els marcadors. De moment, el Lluís al capdavant amb 120 punts, el David 80 i la Marta 60. Perds la xaveta per venir a concursar, però et trobes en un atzucat? No ets un somiatruites. Al Gran Dictat et donem aixupluc. Truca al 93 552 63 89 o envia un missatge electrònic a elgrandictat@tv3.cat. I punt. Si voleu fer com jo i jugar al Gran Dictat amb el vostre Android, l'únic que heu de fer és baixar-vos l'aplicació del Gran Dictat, instal·lar-la i ja podeu jugar. Lluís, mira quines ulleres. T'agraden les roses? I tant. T'agraden les roses de mentida? M'agraden més les de debò.
Bé, doncs és que se'ns haguessin pensit, home. Tu fes veure que són de veritat. Doncs amb una rosa blanca i amb una de vermella, la mar de maco, sembla que això sigui la fèria d'abril. Lluís, hauràs de lletrejar tantes paraules com puguis. Un minut per fer-ho, 10 punts en joc cada paraula que jo vagi dictant, d'acord? Doncs som-hi. La primera paraula de lletra a lletra pel Lluís és... brida. B-alta-R-I-D-A. Correcte. Encaix. E-N-C-A-I-X. Correcte. Insecte. I-N-S-E-C-T-E. Correcte. Xufla. X-U-F-L-A. Correcte. Garatge. G-A-R-A-T-G-E. Correcte. Conxorxa. C-O-N-X-O-R-X-A. Correcte. Diminutiu. D-I-M-I-N-U-T-I-U. Correcte. Submergit. S-U-B-A-L-T-M-E-R-G-I-T. Correcte. Xafarderia. X-A-F-A-R-D-E-R-I-A. Correcte. Economat. E-C-O-N-O-M-A-T. Correcte. Voràgina. B-A-L-T-A. No, torna-hi. B-A-O-R-A-G-I-N-E. Correcte. Wallman. W-A-L-K-E-M-A-N. Correcte. Icosàgon. I-C-O-S-A. Icosàgon. I-C-O-S-A-G-O-N. Correcte, aquesta ha entrat. Bé, bé, Lluís. Icosàgon. Lluís, 13. 130 punts per tu. Que content està. Així m'agrada. Concursants expressius, que no es tallin. Doncs, David, col·loca't les ulleres i et col·loco la primera paraula dins d'un poema que diu així. Si hagués sortit amb 10.000 donzelles, em considerarien un mite. La teva primera paraula és... fita. F-I-T-A. Correcte. Rostre. R-O-S-T-R-E. Correcte. Ideòleg. I-D-E, amb accent obert, L-E-G. Correcte. Diòxid. D-I-O, amb accent obert, X-I-D. Correcte. Espectacle. E-S-P-E-C-T-A-C-L-E. Correcte. Xineses. X-I-N-E-S-S. X-I-N-E-S-E-S. Correcte. Picaresc. P-I-C-A-R-E-S-C. Correcte. Gonorrea. G-O-N-O-G... No, torna-hi. G-O-N-O-R-R-E-A. Correcte. Desgastat. D-E-S-G-A-S-T-A-T. Correcte. Abúlic. Perdó? Abúlic. A-B-U amb accent L-I-C. Correcte. Innovador. I-N-N-O-V-A-D-O-R. Correcte. Vulgarisme. V-U-L-G-A-R-I-S-M-E. Correcte. Fluviògraf. F-L-U-V-I-O amb accent obert G-R-A-F. Ai, a dues lletres ens hem quedat. Fluviògraf. Aquesta no entra, David, però n'has fet 12. 120 punts per tu. Enhorabona. Bon lletra a lletra del David. Esperem que també sigui bo el de la Marta. Marta, aquí haurem de canviar d'ulleres. T'agraden aquestes que hem fet? M'encanten. Hauries de fer unes com aquestes a les teves classes a la Politècnica. Provaré. Molt bé, doncs atenció, Marta, perquè la primera paraula per tu és... dosi. D-O-S-I. Correcte. Picant. P-I-C-A-N-T. Correcte. Baileta. V-A-I-L-E-T-A. Correcte. Alcalí. A-L-C-A-L, geminada, I amb accent. No, torna-hi, alcalí. A-L-C-A-L-I amb accent. Correcte, divorci. D-I-V-O-R-C-I. Correcte, encaminat. E-N-C-A-M-I-N-A-N-T-A-T. Torna-hi, encaminat. E-N-C-A-M-I-N-A-T. Correcte, qualsevol. Q-U-A-L-S-E-V-O-L. Correcte. Inofensiu. I-N-O-F-E-N-S-I-U. Correcte. Atabalat. A-T-A-B-A-L-A-T. Correcte. Formalisme. F-O-R-M-A-L-I-S-M-E. Correcte. Honorari. H-O-N-R-O... No, torna-hi. Ei, ens hem saltat una O aquí, Marta. Però n'has fet 10, per tant, 100 punts per tu. Veniu aquí. Aixeca't, Marta. I acompanya el Lluís i el David, també, que venen cap aquí. Poseu-vos així, abraceu-vos, abraceu-vos amb força i avanceu una miqueta. Ara, ara. Doncs bé, sabeu que un de vosaltres no podrà passar el gran dictat final. Qui?
Ara ho sabrem. Sisplau, fem un cop d'ull a aquest marcador final del Gran Dictat. 250-200 i ens deixarà amb 160 punts la Marta. Ai, Marta. Bé, lamentem que ens hagis de deixar, Marta. Gràcies per venir a jugar al Gran Dictat. Gràcies també per les teves ulleres. Però ja que m'has fet un regal a mi, jo te'n vull fer un altre a tu. Quin? Doncs ara ho sabràs, perquè no te'n vas a casa amb les mans buides. La Marta s'endú cap a casa. Atenció, aquí ho teniu. Aquest mim que et farà companyia durant la resta de la teva vida. Aquí el tens. Tota la vida amb un mim al costat. Bé, Marta, moltes gràcies. Adéu. Que vagi molt bé. Se'n va la Marta, contentíssima, amb el nostre mim, el Ferran. I jo em quedo amb el Lluís i el David, els dos finalistes del Gran Dictat d'avui. Som-hi! Atenció, si us plau. 29.270 euros que s'endurà cap a casa el concursant que escrigui correctament les 15 paraules del Gran Dictat d'avui. I això ho podria fer tant el Lluís com el David. Aquí els teniu. El primer concursant ja porta 4 programes amb nosaltres. En 3 programes du embutxacats 1.635 euros. El Lluís Guilà, famós geòleg de Barcelona. Doncs bé, el Lluís se les haurà de veure avui amb el David. Aquí el teniu, David Soler, de Barcelona, també. Li agraden els clàssics. Homer, Virgili. Això potser també t'ajudarà a l'hora d'escriure paraules. Doncs David, Lluís, molta sort a tots dos, perquè aquí comença el Gran Dictat final. Primer nivell, 5 paraules. €15 per paraula ben escrita. La primera és fitxa. Fitxa. F-I-T-X-A. Correcte. Estalvi. Estalvi. La segona, amb B baixa, correcte. La tercera, samarreta de cotó de màniga llarga, que es fa servir com a part superior del xandall. Dessuadora. Dessuadora. Doble S, m'hi heu col·locat, ben col·locada. La quarta conforma els cànons de l'Església. Canònic. Canònic. Accent obert a la O. Canònic. Doncs ben col·locat. I la cinquena és la recomposició dels boscos mitjançant la plantació d'arbres. Reforestació. Reforestació. Amb accent tancat a l'última O. Bé, també. De 5 paraules dictades, al primer nivell, 5 paraules ben escrites. Això vol dir que tots dos seguiu tenint 29.270 euros del pot a l'abast. Però passarem ara al segon nivell, 4 paraules. 25 euros cadascuna d'elles. Cafeïna. Cafeïna. Alcaloide derivat de la xantina que es troba en el cafè, per exemple. O en les fulles del te. Cafeïna. O en la cola, també. La setena, valença. La protecció, l'ajuda que es presta a algú. Valença. Aquesta què? Ser trencada, amb B baixa?
Doncs ben escrita, 7 de 7. La vuitena. Aparició de la primera menstruació en el cicle sexual femení. Menarquia. Menarquia. Aparició de la primera menstruació en el cicle sexual femení. Doncs menarquia. Aquesta paraula fa perdre el pot a un de vosaltres, que diu adéu a 29.270 euros. I ens en queda, última per enllestir el segon nivell. Gelivació. Gelivació. Mecanisme erosiu mitjançant el qual les roques es disgreguen per acció del glaç. Gelivació. Gelivació. Aha. Qui tenia el pot l'acaba de perdre. Adéu definitivament el pot d'avui. 29.270 euros que seguiran augmentant de cara al pròxim programa. Acabem el segon nivell amb 8 encerts, tots dos, de 9 paraules dictades. Per tant, aquest segon nivell ha sigut mortal. Hem perdut el pot. A veure què passa al tercer. 3 paraules. 75 euros cadascuna d'elles. La primera, isquium. La part posterior inferior de l'os coxal. Isquium. Tots dos l'heu escrita igual, amb vi accentuada, amb Q, una M al final. Doncs ben escrita. 75 euros més per tots dos. El següent 75 en joc per un animal fabulós, la meitat superior del qual és àguila i la inferior, cavall. Déu-n'hi-do quin creuament aquí. Hipogriu. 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 Amb H. H-I-P-O-G-R-I-U. 75 euros més. Mira que si les escriviu totes bé a partir d'ara i heu perdut el pot al segon nivell. Doncs l'última, del tercer nivell. Fasciola. Fasciola. És un paràsit hepàtic. Fasciola. Aquesta trenca l'empat. Només un l'ha escrita bé. Ara mateix 75 euros de diferència, ja no ens en queden el tercer nivell per dictar. Per tant, em veig obligat a passar al quart. Quart nivell, dues paraules. 150 euros cadascuna d'elles. La primera, Goofy. Surfista que practica el surf de neu amb el peu dret al davant de l'esquerra. Feu surf de neu. Goofy. És una adaptació de l'anglès goofy. Aquesta què? Goofy. Paraula curta, dues síl·labes. Doncs un de vosaltres l'ha escrita correctament. Qui anava perdent? Qui anava perdent per 75 euros, ara guanya per 75. I l'última del quart nivell, agafo aire. Adenolimfocel·la. Adenolimfocel·la. Dilatació varicosa dels ganglis limfàtics. Adenolimfocel·la. Adenolimfocel·la.
Hi ha una lleugera diferència entre tots dos. Un ha escrit davant de la F una N i l'altre una M. I us diré que això s'escriu amb M. Però tots dos heu acabat la paraula amb una A i això acabava amb B. Ai, Lluís, que ja veies 150 euros més a la butxaca. No, no, compte. Doncs cap dels dos, fi del quart nivell. I el que us deia, en aquest quart nivell, un de vosaltres ha escrit bé Goofy, qui anava perdent i ara guanya per 75 euros. Veurem què passa al cinquè. Cinquè nivell, una única paraula. Atenció, perquè aquesta val 300 euros. És un grup de falgueres que inclou totes les que no són aquàtiques. Us atreviu a escriure-la? Així només amb la definició? No, eh? Doncs us la dictaré. Aquest grup de falgueres es diu, atenció a la meva pronúncia, pteridides. Pteridides. Aquesta què? Complicadeta. Grup de falgueres. Pteridides. Resoldrem. Ah, ves per on. Això passa, de vegades, al gran dictat, que qui anava perdent escriu bé l'última paraula, guanya 300 euros i s'endú el programa. I deixa amb un pam de nas qui anava guanyant. Doncs ara sabrem qui s'endú el gran dictat d'avui, el concursant, que ha escrit correctament aquesta última paraula, pteridides, aquest grup de falgueres, i que, per tant, guanya el programa d'avui i tornarà. El pròxim programa és... el Lluís! El Lluís! Que s'endú 675 euros, amb un total de 2.310, i tornarà. El Lluís tornarà a ser nosaltres. Aquí a TV3. Adéu-siau, que vagi bé. Lluís, again and again. Gràcies, eh? Una altra vegada. Déu-n'hi-do. Feu patir, eh? Feu patir de veritat. Bé, ja has vist, anava guanyant. Anaves guanyant. Adéu-siau.